Tota una vida. Les de totes les persones amb què, des d'aquella primera reunió en el Casino Industrial del carrer Roteros, un 3 de desembre de 1886, compartim els mateixos anhels de llibertat, igualtat, convivència i solidaritat. Amb elles, vam fer front als profunds canvis socials de la revolució industrial, al desarrelament, els sous miserables, a la desocupació, la fam, la desigualtat i les malalties. Van ser dies de lluita, d'esperança, de modernització i de reformes, de monarquia i de república. I tots y cada un d'eixos moments hem estat així. Se ha inaugurado una lápida conmemorativa en la calle de Pablo Iglesias con motivo del 12º aniversario del fallecimiento del que fue infatigable defensor del proletariado y fundador del Partido Socialista Español. Igual que van fer front a la sublevació militar que va derrotar les ànsies de democràcia. I vam tornar. Per a conquerir amb tu el nostre dret a la sanitat, l'educació, la igualtat. Per a construir la nostra identitat des de l'honestedat, la tolerància i la convivència. Per assentar les bases de la València que avui torna a rodar. Compareix per tal de fer públic el nou govern de progrés, el nou govern valencià de progrés de la Comunitat Valenciana. Ara, de nou estem junts per a recuperar la dignitat, l'honradesa, la justícia, l'orgull de pertànyer a esta terra. Junts per a recuperar drets, millorar les condicions de vida de les persones i contribuir a fer de la nostra ciutat un lloc millor. Queden tants projectes per convertir en realitat, davant els quals, com fa 130 anys, els mateixos valors inspiren la nostra acció. Construint el futur amb tu.